Avui hem convidat a l'Efraín Rodríguez perquè ens parli una mica d'aquesta exposició que hem presentat al Museu de Granollers. Gràcies, Efraín, per venir i per voler tenir aquesta conversa amb nosaltres. A mi m'agradaria començar a parlar una mica de per què aquestes peces, com es va fer una mica la selecció de les peces per a aquesta mostra i per què t'has centrat més una mica en aquests subjectes, objectes de la infància. Bé, doncs, per aquesta exposició al museu doncs, vam seleccionar unes obres que, si bé no cobreixen la meva trajectòria, sí cobreixen la darrera dècada, més o menys. I, com deies, sí que hi ha un paper fonamental dels nens, més que de la infància, que després han anat creixent, perquè jo també m'he anat fent gran. Sí. Oi? I sí, al principi, quasi abans de les peces que hi ha aquí, els nens eren nens inventats. Llavors, no eren infants, eren adults petitets, no eren persones. El nen serveix com a bon suport per representar moltes sensacions i emocions que tots tenim, de qualsevol edat. Una altra cosa és que després doncs, els models que van començar a ser persones reals, en principi els meus nebots. I clar, vols que no participen de les obres i ells van aportar la infantesa. Sí, una mica la teva vida personal, no?, va influenciar una mica la teva creació, no? En aquell moment arriben també nens a la teva família, no?, els teus nebots, i aquests s'incorporen una mica en el teu llenguatge discursiu del teu treball artístic, no? Pot ser una manera de dir l'artista crea però viu, també, o sigui, no es pot desvincular el que és la vida del propi artista amb la seva creació. Bé, tampoc són els meus fills, no és el meu context del dia a dia, sinó senzillament que els artistes mirem en dintre però també mirem en fora i el referent està allà i aporten. Deixa de ser un nen simbòlic, una representació d'un nen, per ser un nen real. I sí que podria ser més hermètic i deixar que només fes una aportació formal però acabar fent una aportació conceptual del seu context, de la seva vida. Sí. Bueno, aquí volia arribar a parlar perquè no sé si a molta gent li ha passat, però realment a mi personalment sí, i a gent que ens ha vingut de públic al museu també ens ho comenta. L'obra de l'Efraín realment et provoca un input i inicia un joc amb l'espectador. Quan tu passeges per la sala i veus totes aquestes escultures, realment penses, bueno, és un escultor realista, hiperrealista, no? Inclús de nens, de la infància, tothom li veu un flashback de la seva pròpia vida, no? La cadireta del cotxe amb el nen, si hem sigut pares, tens aquesta imatge del nen adormit. Però realment quan t'apropes a aquestes peces, no? I veus la delicadesa i la perfecció inclús dels rostres, contrasta molt amb la fragmentació dels cossos, no? I et crea com un rebuig, no? Aquesta obra que és tan propera, no? Perquè són suposadament éssers humans, no? I fets inclús a tamany real, no? Realment quan t'apropes et provoca una inquietud, un rebuig, perquè inclús he llegit en articles que se't considera una mica com el doctor Frankenstein, no? amb la creació una mica d'aquests objectes, subjectes però que realment són objectes i el que realment generen és un input a l'espectador i li provoca tota una sensació una mica d'incomoditat o d'estranyesa. No sé si t'ha arribat una mica... Sí, a veure, diferents coses, parles de diferents coses. Per una banda, sí que es busca una relació directa amb l'espectador, de tu a tu, sí. És d'un objecte a una persona, i sí, les figures sovint t'interpel·len. Sí. Al principi inclús estaven més emprenyats, aquí en queda algun, el Martí amb capa, doncs realment et mira de tu a tu i t'està dient què passa, sí, no? Sí. Després n'hi ha altres que tenen una mirada més interior i no són tan agressius. Realment és aquesta sensació de l'objecte que t'interpel·la, sí. Aquest tamany el natural, el real, que a més et posa en la mateixa escala, no?
Però després, quan el mires, i et provoca una sensació d'angoixa, en algunes de les peces. Sí. Tot i que, per una altra banda, et fa com un cloquet d'ullet o et provoca un joc, no sé com dir-te. A mi una de les coses que m'ha sorprès més també de l'obra és aquesta obra que crea tot un espai. Per exemple, estic parlant del nen de la bata de ratlles, no? O sigui, tu veus aquesta peça, però realment estàs veient la fila. Ja, i únicament hi ha un personatge amb uns afegits, no?, en aquesta peça, però que et crea totalment una imatge mental que molts de nosaltres tenim, no? I et genera tot un espai. Això també, per exemple, m'ho va provocar la peça, que ara no sé si diré bé el nom, del metro, de la noia del metro, no sé si és aquest el títol, sí, disculpa. Sí, Underground, sí. Però també, no?, estàs veient aquell espai de transport, no?, aquell de trànsit de la nostra vida, que tants i tants agafem cada dia, i simplement amb aquella noia asseguda, però ja realment provoques tot aquell espai, no? Sí, seguirem lo d'abans. Feia referència a lo de Frankenstein, sí, que això és un article de fa, sí, més de 20 anys. I aquí el meu fill parlava més de la barreja d'estils i de materials, inclús quasi de diferents llenguatges. Mm-hmm. Que això una mica s'ha anat depurant amb el pas del temps. Sí que hi ha la barreja de materials i d'estructures, però no tant de llenguatges. Sí que continua apareixent això en el, com dèiem, els materials. Per altra banda, parlaves després de l'estranyesa, sí, de l'ensemblatge, d'aquests buits que es creen, que això el que ens està recordant és que són objectes. Mm-hmm. Sí que hi ha un personatge representat, però no ens fa referència a la imatge, sinó a l'objecte. Jo t'interpel·lo, jo em relaciono amb tu perquè estem a la mateixa escala, estem amb la mateixa mirada, sí, però continuo sent un objecte. Una altra de les coses que criden molt l'atenció de la teva obra és el material, no? O sigui, és tan senzill com la selecció d'aquest material.
Com és que realment et sents tan bé, no? amb aquest material, amb la fusta? Bé, jo arribo a la fusta per un tema de l'ensamblatge, justament. Uh-huh. És un material que té direcció, que es deixa ensamblar molt bé, que pots crear aquests buits, que a vegades té una certa biografia, ja ha sigut alguna altra cosa abans, sí. Quan acabes fent servir un tronc, doncs senzillament ha sigut un arbre, però molt de temps està fent servir trossos de cadira i altres objectes més o menys reconeixibles. Mm. Això també ho pots fer amb metall, però és més complexa la recol·lecció d'objectes i l'ensamblatge de tot això. I després la fusta et dona una sensibilitat, una carnositat que altres materials no et donen. És un material massís, sòlid, però càlid. I després hi ha una relació històrica. Vivim en un context catòlic, uh-huh. I la imagineria bàsicament és en fusta. Sí, mm? Sí, sí. I això, et vulguis que no, hi és i continua sent-hi. Sí, o sigui, aquesta tradició, per exemple, de la talla romànica, que tu a vegades també policromes o no, pot estar una mica en l'imaginari del teu treball, no? Sí, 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 per sí, dir, evidentment. D'acord. D'acord. La relació amb el món musulmà, la relació amb la imagineria és totalment diferent. I tant. Per tant, aquests referents icònics, no?, que nosaltres tenim de les talles, de la nostra cultura occidental, tu la portes també dintre d'aquest bagatge. També la pròpia fusta té un dibuix, un nus, no? L'utilitzes també quan estàs treballant? La fusta és seleccionada segons la direcció, la direcció de la veta. Aquí hi ha algun cas en els, hi ha un dels pitets, un que crida, que la veta és absolutament contrària als altres. Uh-huh. Normalment apareixen els cercles i en aquest vaig voler que apareixessin ratlles, que semblava com més agressiu, no? I em semblava que lligava. No. Després la fusta l'acabo quasi maquillant més que pintant, mm-hmm. perquè hi continuï sent, però sense ofendre, no? Buscant aquest equilibri, sí. Entre la persona representada, entre la pell, mm-hmm. i el material, l'objecte. Llavors, si tu mates absolutament la veta, estàs fent desaparèixer el material. Fas unes veladures o d'acord. Treballes amb ceres també, una vegada has acabat? Sí, són pàtines grasses. Pàtines grasses, que treballes els acabats, no?, de tota l'última pàtina de l'objecte, no direm, mm. escultura, objecte, podem parlar d'escultures, podem parlar que ets un escultor, sí, si sí, et haguessis sí, de definir una mica com a artista d'avui en dia, un artista contemporani, et sents bé amb l'etiqueta d'escultor, realment? Absolutament. Més que amb cap altre, sí, sí, és el meu ofici i la meva feina. Sí. D'acord. Una altra cosa que em crida molt l'atenció de totes les teves obres és que generalment els teus objectes, subjectes, inputs generadors de provocació a l'espectador estan fent com accions. O sigui, no són objectes estàtics, sinó que mengen, riuen, juguen, dormen, no? Però sempre fan alguna cosa, no únicament estan posant, sinó que moltes vegades t'estan interpel·lant o mirant, no? Aquest objecte actiu, com és? Els utilitzes per tu provocar? M'agradaria que... Bé, però és una referència a la quotidianitat. A la quotidianitat del dia a dia. El context, el moment que deies tu de la fila, al metro, sí. O això. És, d'acord. És un moment. Hi ha un enquadrament en l'espai, en el temps. També volia saber una cosa que em té molt encuriosida. La idea primera, com sorgeix? Treballes, ja ara parlar una mica de metodologia, però m'interessa més a nivell conceptual, però de metodologia a partir d'una fotografia, ets una persona que a partir de fotografies tu després vas més enllà, però a l'origen el tenim en una imatge fotogràfica, el tenim en un esbós, no el tenim en res, simplement el material ens parla, per exemple,
en l'antiguitat, no? Bueno, tu deus conèixer molt bé, un bloc de marbre, no? Anaves extraient i anava sortint la forma, no? A vegades hi havia un esbós previ o no hi havia un esbós previ, o hi havia un encàrrec o no encàrrec. En el teu cas, com a artista contemporani, que treballes sense encàrrec, per tant, l'artista contemporani jo crec que ja és un subjecte actiu d'expressió, perquè no va supeditat a un encàrrec, un client, no? Com s'inicia aquest procés creatiu teu, de la idea? Comença bastant com a... entre el dia i la nit, vull dir, és quasi un somni. Ve quasi de subconscient, o una a conscient, no sé, sí. no crec... A vegades se m'ha qualificat de surrealista, no crec que sigui ben bé això, però vaja, sí, no neix de la consciència ni ben bé de la raó. Després, evidentment, es cuina, es reflexiona i sobretot es deixa reposar, a vegades anys. Una idea queda al cap, a vegades sovint ni un paper. A vegades un pòstit, per no oblidar-me de que aquell projecte estava allà, que sí. Pot ser dos ratlles amb un pòstit, literalment. Sí. Però jo crec que no és convenient fixar molt les idees, no. Perquè si no ja no evolucionen. I si passen 2 anys, 4 anys o 5 anys, aquella idea ha de seguir evolucionant. No quedaràs condemnat a fer aquella obra que vas decidir fa 5 anys. Sí. Si la peça no sobreviu aquests 2 o 5 anys, potser que no calia fer-la. Llavors, sí, necessites tenir idees futures per estar tranquil de que no t'aixecaràs un dia sense res de fer, sí. Però bueno, ja aniran venint. Les peces duren. Duren, en el duren de molt. Creació. Inclús per processos tècnics, ara mateix per temps de secatge i tal, sí. Menys d'un any és complicat fer una peça. Per això parlàvem de si havia produït peces relacionades amb tot això del virus, el confinament, i clar, a mi em costa molt perquè no sóc un caricaturista de diaris. Exacte, jo no ets treballo immediat. D'immediatesa. Exacte. Som bastant atemporals. Exacte. Inclús hi ha millor que portin robes que funcionen igual ara que fa 20 anys o 30, no? Sí. Que prevec que d'aquí 20 anys o 30 continuaran funcionant exactament igual. Ja t'entenc. Llavors, són obres de la nostra contemporaneïtat àmplia. Els nostres temps de mirar de manera molt àmplia. Thank you.
Efraín, també una de les coses sorprenents una mica de la teva obra és una mica les edats, no? Tenim diferents edats, tenim diferents actituds i també la utilització tant de la fusta com altres materials. Ens vols parlar una mica d'aquests altres materials que s'incorporen en els teus objectes? Bé, per una banda del tema de l'edat, doncs els meus nebots, que eren els principals referents, van anar creixent. Em trobava moments que igual volia fer un nen de 5 anys i els meus nebots encara no tenien 5 anys o ja havien passat i llavors he buscat més gent. Però sí, després he anat buscant, sobretot aquests darrers anys, moments de la vida importants, moments de canvi. Quan fas 18 anys o quan passes de la preadolescència a l'adolescència, diferents nivells de consciència. Ja abans de que tinguis referents, quan feia nens de 2 anys buscava una falsa consciència, que els nens de 2 anys no tenen, però perquè no eren nens, bàsicament. I després sí he anat buscant aquells moments en què sí hi ha una consciència real. No? Quan tens 6 anys, quan tens 9 anys, quan tens 18, que agafes aquells diferents moments. A part, ets molt conscient de l'edat que tens, no? En aquestes edats de 18 anys, per exemple, en aquesta adolescència, que hi ha una reivindicació de la pròpia persona, de la teva pròpia personalitat, no? Realment és un moment de canvi, de transformació de l'ésser humà, però que ets molt conscient i el vius en primera persona, no? Tot aquest trajecte vital. I l'altra pregunta que també proposava, no? Era el tema dels materials. Sí, parlàvem de fustes, sí. I hi ha gent que ho ha posat dintre de les fustes, per exemple, el suro, sí. Com una fusta més. De fet, és un producte forestal igual, sí. Que té un caire local. Això em va interessar, no vaig entrar ben bé per aquí, però em va interessar que es gestiona aquí tot el suro de la Mediterrània Occidental. I vaig estar buscant aquestes textures, aquestes calideses que em dona el suro, que a més a peces com... First Winter, doncs, m'ajudaven a embolicar la noia, sí, realment, en aquesta rotunditat i al mateix temps aquesta calidesa. Realment aquesta noia és sorprenent perquè té una ànima de fusta, no? I està recoberta, com realment a la natura ho trobes, de tot aquest suro, no? que el cobreix. És realment un abric, no? No, clar, vulguis o no, l'espectador quan està davant d'aquesta peça, que mira la llunyania, no? aquesta persona, tapada, li ve aquesta solitud, però també li ve una mica aquests referents a la natura. No sé si són tan intencionats en el teu cas o és un material que et va interessar. Sí, et podria portar al bosc, sí. Però no necessàriament. En altres peces que he fet servir llenya o així, sí. És més fer present aquell objecte. Que potser el suro està tan ben integrat que acaba desapareixent com a tal, sí. No? Inclús la fusta, no? O sigui, amb la industrialització, amb els materials actuals, no? O sigui, quasi aquest retorn una mica a un material més clàssic, diguéssim, no? O més natural, no tan manipulat, no? O sigui, un material que ens fa aquest referent que cada vegada estem més allunyats de la natura. No sé si és una recerca que també t'interessa o hi treballes perquè t'hi sents a gust o... Sí, m'interessa molt la biografia del material, sí. I un dels factors és aquest, si és més natural o més artificial, com dius, és un nivell de grau de manipulació, sí. De grau de culturització, en certa manera. Sí, i després també, clar, tu sent professor de la Universitat de Belles Arts, crec que en els teus objectes artístics hi ha molt respecte pels materials, no sé, com molt coneixement, però també molt respecte. Inclús en l'assemblatge, en l'utilització d'elements diversos, com en fer-los sobresortir el material mateix. No sé com, si m'explico bé. És a dir, el material és molt present en les seves perquè, obres. Perquè ens remet a l'objecte. Sí, no és solament una imatge. El material. Et remet a l'objecte i, per tant, quan, no sé si a les classes que dones a la universitat fas que els teus alumnes coneguin molt bé la matèria prima. Prenguin consciència del material i finalment és el nostre llenguatge. Exacte. Si oblides el material, estàs perdent... el teu llenguatge, la nostra comunicació.
Sí. Bueno, Efraín, no sé si vols afegir alguna cosa. Nosaltres estem encantats de tenir-te aquí al museu. Has generat molta provocació, has generat molt input al ciutadà. Ets un artista contemporani que realment provoques i també t'he de dir que el teu treball és molt, molt rigorós. Moltes gràcies. Molt? Rigorós. Ah, rigorós. Rigorós, sí, perquè actualment els artistes, ja amb la teva trajectòria, que veus el seu treball, realment veus aquella rigorositat amb la feina, amb l'evolució pròpia de l'artista o no, i t'ho volia dir, simplement. Gràcies per venir. I no sé, si vols afegir alguna cosa més sobre l'exposició, sobre el teu treball, endavant. Jo estic encantat d'haver pogut exposar al museu de la meva ciutat. En aquest context tan estrany que ens ha tocat viure amb el virus aquest, que havia provocat canvis també a l'exposició. Vam obrir 2 mesos més tard, poder, i després hem pogut allargar-ho, però bé, ha canviat el públic, ha canviat la manera de visitar-lo, i poder el públic també ha hagut de ser més local, però bé, tot d'una altra manera. Però bé, ha estat bé, ho tindrem contextualitzat per sempre més. I tant. Moltes gràcies. Moltes gràcies.